Islàndia, Japó i Armènia són només tres dels països on el periodista Xavier Moret ja ha practicat el que ell mateix anomena viatges alternatius, o el que és el mateix, intentar conèixer en profunditat aquests territoris més enllà dels seus principals atractius turístics. Una experiència que ha explicat aquest dilluns en una nova edició dels debats del Casino de Granollers. No es tracta només de veure el que indiquen les guies, sinó de regalar-te uns dies extres a veure què passa. Si seus en un bar i tens una conversa amb algú que et diu coses interessants del país, o et parlen d'un poble que no surt a les guies però que val la pena conèixer, llavors me n'hi vaig. O sigui, penso que el gran luxe quan vas en pla alternatiu és el temps. Quan fas un viatge d'agència és un temps tancat i tens una setmana per veure-ho tot i normalment només veus monuments, museus i fas cues. I de totes aquestes aventures n'han sortit llibres de viatges com Històries de Japó, Tras los Pasos de Livingstone o Islàndia bajo cero, 21 històries del frío. Obres on dona a conèixer realitats dels països que visita i explica experiències positives i no tan positives dels seus dies visitant aquests territoris. Recordo a Moçambic que em van detenir per fer una foto d'una caserna militar, quan jo feia una foto d'un baobab, i llavors m'ho vaig passar malament perquè em van tenir allà detingut un soldat amb una pistola que m'amenaçava, fins que tot va acabar d'una manera tragicòmica. Després de dues hores detingut, el soldat va dir: tu ara t'esperes aquí que vaig a buscar bales, que no en tinc, al poble al costat, i quan torni ho aclarirem tot, perquè m'acusava de ser espia. I al final, clar, quan se'n va anar ell, me'n vaig anar jo al poble al costat. La propera sessió dels debats al Casino de Granollers girarà entorn al mapa geopolític mundial. Serà el 20 de març, amb la presència del periodista Vicent Partal com a ponent.